Els qüestionaris són les proves d'avaluació que penja el docent pels alumnes. Acostuma a publicar-se al final de cada unitat docent. Es pot accedir a un qüestionari a través de l'activitat de l'aula o anant a la fitxa de qüestionaris del menú principal. Les preguntes d'un qüestionari poden ser de diferent tipus. Hi ha preguntes amb un conjunt de respostes a seleccionar la correcta. Hi ha preguntes obertes que demanen una resposta raonada. Preguntes que consisteixen en afirmacions que hauràs de decidir si són certes o falses. I preguntes que demanen una valoració personal. Cal tenir en compte que per finalitzar un qüestionari hauràs de respondre a totes aquelles preguntes que siguin obligatòries. Però com sabem quina és obligatòria? Doncs bé, si a la dreta de la pregunta hi ha un asterisc vermell, vol dir que és una pregunta obligatòria. Un cop hagis acabat, has de clicar l'opció Enviar, al final de cada qüestionari. D'aquesta manera s'enviaran les teves respostes i el professor rebrà un avís dient-li que té un nou qüestionari a avaluar. Per comprovar els nostres resultats, tenim la barra de progrés. Aquesta barra la trobem a sota de la nostra imatge de perfil, a la barra d'accessos directes. Els cursos es divideixen en 5 fases, i cada quadret de la barra representa una. Cada qüestionari està associat a una de les fases. Per exemple, quan fem el qüestionari de la unitat 3, s'avalua els coneixements adquirits a la fase 3. Així doncs, la barra de progrés mostra la nostra evolució en el curs. Si hem realitzat i superat amb èxit una fase, el quadret corresponent es veurà de color verd. Si l'hem realitzat però no hem assolit el nivell exigit, el quadret es veurà vermell. Si en canvi no hem realitzat encara tota la fase o el qüestionari enviat està pendent d'avaluar, el quadret estarà gris. Per més informació disposem de la nota treta a cada fase a sobre de cada quadret.